Aquest estiu, si tens més de 18 anys, pots continuar formant-te per allò que estàs estudiant. La DIPU i el teu ajuntament t'ajuden amb més de 3.100 beques de 500 euros al mes durant juliol i agost perquè adquirisques experiència. Montcada, un dels ajuntaments adherits al programa provincial La DIPU et Beca, una iniciativa que compleix el seu 6è any consecutiu i de la que ja s'han beneficiat més de 21.000 jovens des de la seva posada en marxa. En aquestes dependències municipals, 66 jovens conviuen diàriament, durant els mesos de juliol i agost, en tècnics municipals de diferents àrees. Són alguns dels més de 4.300 estudiants valencians que estan treballant aquest estiu en pràctiques remunerades. Yo creo que es un programa importante para cualquier ayuntamiento el tener la posibilidad de contar con gente joven, comprometida con su ciudad, pero sobre todo que también la ilusión de adquirir una experiencia de trabajar con la administración y tener una ayuda económica que les permita durante los meses de verano colaborar con la familia en el sostenimiento de sus estudios o de su tiempo de ocio. L'objectiu primordial, la formació dels estudiants en els seus àmbits més pròxims i propers per mitjà de l'aplicació pràctica dels coneixements adquirits al llarg de la seva formació acadèmica. Para mí esta oportunidad es una experiencia muy importante, ya que me va a aportar grandes conocimientos, saber cómo se maneja todo lo que son los temas de los presupuestos y además de que es muy importante de cara al futuro profesional mío, que contar con esta aportación en el currículum. Estos futurs informàtics, advocats, economistes, arquitectes i mestres, en el cas d'aquest Ajuntament de l'Horta, aprenen la dinàmica pràctica de les seues futures especialitats. Per optar a aquestes pràctiques, han d'estar cursant alguna ensenyança oficial, com a cicles formatius o ensenyaments universitaris oficials de grau, diplomatures, llicenciatures o màster impartits per les universitats. Soy estudiante de Ingeniería Civil y estoy trabajando en la oficina técnica del Ayuntamiento de Montcada en las becas de la DIPU. Para mí esta beca supone el poder consolidar todos los conocimientos adquiridos durante la titulación de Ingeniería Civil, debido a que por la crisis y los problemas económicos no he tenido la posibilidad de realizar prácticas y aquí puedo formarme y aplicar todos los conocimientos que he tenido durante la carrera. El projecte, que compta en un pressupost de 3.200.000 euros, contempla la possibilitat que els majors de 18 anys tinguin l'oportunitat de realitzar pràctiques formatives en els consistoris valencians durant estos mesos d'estiu. La Diputació de València, en el Pla La DIPU et Beca, acosta als estudiants valencians a la gestió del dia a dia dels seus ajuntaments i a les realitats i necessitats dels seus veïns.